Gina Serra és la presidenta del col·lectiu de transsexuals de Catalunya. Ha estat una de les activistes més reconegudes a partir del conflicte laboral per transfòbia en el que va portar a judici a l'empresa a on treballava. També és coneguda per la seva lluita sindical pels drets laborals de les persones transsexuals i la seva vida no ha estat gens fàcil. Gina, tu tens 53 anys, a tu no t'ha tocat viure en temps fàcils a nivell social, polític, econòmic també. De fet, t'han tocat viure temps de repressió franquista important en un moment important de la teva vida. Doncs pues sí, jo crec que que eren moments bastant repressors. vull dir, jo me'n recordo amb 18 anys que vaig veure una pel·lícula que era Camí de Sexe, Mm, que en de, Sí, en, en molt em, vaig veure molt replaçada, em, sentia molt, molt identificada, però que realment em sentia molt reprimida, no? Perquè veia els comportaments machistes, veia que el que em podria passar al moment de sortir de l'armari, i tot allò, vulguis o no, en vez de tirar un pas endavant, va ser un pas enrere. Em vaig quedar, feia por el que podia passar després de sortir. No, preferia estar dintre d'un armari que sortir fora. No, clar, en aquells moments els referents no acabaven de ser del no, tot no, positius, no? Acabaven. No, no, no acabaven. Els referents eren bastant negatius, no? Perquè es, es lligava molt transsexualitat en lo que és la prostitució. I no havia referents positius. I després deia, si surto, perdo la feina, que per mi ha sigut algú que molt important la feina. Vull dir, abans de, de començar amb el meu procés, vull dir, mai em havia faltat. És una que sempre, inclús, m'hi hem vingut a buscar i, i guanyava el que volia. I això veia que ho perdria i perdria moltes coses. De, de tota manera, per tu, els referents importants, quan eh, tu et refereixes, no? Eh, per tu ha sigut el, el, el moviment, no? El moviment LGTB és el que et va donar precisament un espai per la presa de consciència. Sí, però jo me'n recordo en 32, en 32 anys que no tenia aquests referents. Em va costar trobar-ho. A més, a viure en un poble que, que vius... No cone... Estàs a fora de, de, de lo que és el món. Jo havia anat un psicòleg, per, una psicòloga, per, per, per mirar el que em passava, i em deia que el primer que tenia que tindre era la relació amb un home. Tampoc em veia jo, perquè jo eh, em sento transsexual, però em segueixen les dones. Després pues, tenia, no sé, una, una empanada mental, quasi bé. Em deia, bueno, això no pot ser. I em deia, tu tens que, que baixar a Barcelona i tens que tindre les, les relacions amb homes. I jo, vull dir, en aquests moments, no ten tenint una relació, vull dir, no, no era el meu objectiu. El meu objectiu era sentir-me a gust a mi mateixa. I això no m'ho donava ni metges ni, ni, ningú. Fins que al final, en el 2000, en el 2000, sí, en el 2000, en 1999-2000, em vaig a Baixo Barcelona i una associació que era l'Atlanta, estava, no, no recordo, estava per baix de Colón, Allà vaig trobar una revista que era de que transsexualitat i allà vaig poder trobar referents. Però realment vaig estar abans buscant. Internet no coneixia, perquè no, no, no sabia. No coneixia internet. Bé, bueno, sé que existia, però no havia buscat mai i jo, jo vaig estar buscant en biblioteques i tot i no vaig trobar referents. De tota manera, ha canviat bastant les coses, però tot i així tu has fet èmfasi en una cosa que és... Estaves fora de Barcelona, de fet, ets de Castellà, no està tan lluny, no? Castellà del Vallès no sí, està costa, tan lluny. Costa. Però hi ha realment una, una diferència important entre viure a eh, l'àmbit, diem, no metropolità i, i el que seria Barcelona o les grans ciutats. Pues de... Jo crec que sí. A més, en aquests moments, que Castellà, per exemple, estava governada per Convergència. I en aquests moments sortir allà és, és posar-te en un gueto que és que et marquessin. I quan vaig sortir vaig perdre la feina, vaig, vaig perdre moltes coses. Que realment, a, a cap dos anys no els he guanyat, però he que demostrar, sempre demostrar que realment valia la pena el que feia. I en els el referents, en el moviment, tu parles del Lambda, però a partir del Lambda fas el pas cap al col·lectiu de transsexuals sí, de Catalunya. Sí, a partir del de, de Lambda trobo el CTC, allà trobo una, unes quantes companyes i allà veig, començo a veure la llum. Veig que hi ha un canvi i que hi ha altres possibilitats, que no és tot la prostitució, que fins ara era el que havia trobat. I després pues doncs allà ja començo a militar i començo, començo a moure'm i comencem a lluitar. Primer a, tra a través de demandes, perquè se segueix havent en l'any 2000 a Catalunya està governant encara per Convergència, a Madrid per el PP, i vull dir, vulguis o no, et trobes que, que estàs lluitant per lleis i que hi ha una barrera, i que costa molt aquesta barrera, transportar-la. Estaves col·laborant amb el, amb el col·lectiu de transsexuals de Catalunya mm. i decidiu eh, crear l'Associació de Transsexuals de Catalunya. Sí, decidim crear l'Associació de Transsexuals de Catalunya per, perquè a el col·lectiu de transsexuals en aquells moments es tractava molt el tema polític i molts cops es deixava el tema personal, social. I nosaltres decidim treballar més el tema social, en que a la llarga acabem també en el tema començar a col·laborar en temes polítics. Però també en aquests moments resulta que hi ha un canvi polític en Espanya i Catalunya i en aquests moments pues, Trobem, trobem les portes obertes i trobem en pocs anys eh, trobem que, que diguem no sé, en 7 o 8 anys que, que hi ha un canvi br brutal en el que és la transsexualitat es fa visible comencem a treballar per la llei d'identitat de gènere cosa que, que des d'aquí a Catalunya jo me'n recordo que quan vam entrar en el CTC l'any 2000 nosaltres parlàvem de, de, de poder fer el canvi de documentació sense operació. I és que la, la gent de la resta d'Espanya ens deien que estàvem a fora d'òrbita, que, que, que això era impossible. I al final es va aconseguir en el 2007, gràcies als partits d'Esquerra, de, de, poder fer el canvis sense operació el centre del treball de de l'associació de Transsexuals de Catalunya és el tema del treball digne, no? Vosaltres defenseu el tema del treball com a fonamental, tu mateixa dius, sí, sí. des de la teva pròpia experiència ha estat fonamental també per deixar coses enrere o per la teva qualitat de vida. Per vosaltres el treball digne és això, el centre, el centre de la vostra lluita. I una mica, eh, o si sigui, una fotografia eh, així ràpida i, o una valoració de... Quina és la situació del, de les persones transsexuals a nivell, a nivell laboral? Quina, quin tipus, quina fotografia podem tenir, si és que en podem tenir alguna? Sí, jo, jo, jo crec que la majoria de gent, vull dir, molta gent ha començat en aquests... Ara, actualment, ha començat uh, després en edats avançades, vull dir, 18, 20, 30, 40, inclús 50 i 60, resulta que són gent en una formació molt alta, podem trobar metges, podem trobar abogats, podem trobar quan, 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 qualsevol eh, treballador en una diplomatura, podem trobar, trobar treballadors sense diplomatures, en, en formació professional, però en canvi, perquè han començat tard, a l'hora de, de trobar, de buscar feina, doncs han tingut una barrera perquè hi ha la el gènere a moltes empreses és un obstacle. Com, a, com abans havia sigut la dona, a l'hora de buscar feina, que per ser dona es trobava uns obstacles molt grans. Doncs ens trobem que, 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 que amb, amb molt, amb molts de nosaltres, a part de ser transsexuals, són dones. I, i després estava molt vinculat el que és la transsexualitat a la prostitució. I després et tanquen totes les portes. Jo, per exemple, Eh, jo he treballat, per exemple, en, en casinos, en, en hotels de primera, com a Carlos I, a Pisans de Sofía, i al i moment que comences el procés, pues doncs trencar-se totes les portes. I, i, i estava en un puesto fixe i tenia una jefa que diu «sí, jo prefereixo ara que, que abans». Això quan comença el procés. Però ara de començar el procés, pues doncs, eh, la impressió que, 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 que deia, eh, bueno, que, que, que un client li podia dir pues influïa més que, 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 la feina que podia fer jo. I això es nota molt. A, a l'hora de, de treballar a cara al públic pues, pues, hi ha problemes. Per exemple, des de l'UJ ja hem portat tres, tres, bueno, tres casos de discriminació laboral. Dos deia que, que són cara al públic, persones que treballaven a cara al públic, pues han, han, tingut problemes perquè no, no els han deixat fer la feina que, que estaven, estaven fent per treballar cara al públic. Uh -huh. Després, jo, per exemple, en el meu cas, que guanyo, guanyo un judici per discriminació laboral, eh, es, es declara el, ju, el judici eh, nul, eh, em a remitir, i jo, diguem, en la, que, treballo, una, que treballava en una residència, en, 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 en els, en els clients o o les persones que, que, que viuen allà que són residents, però mai he tingut un problema. I, i he demostrat perquè jo vaig, vaig, vaig tornar a entrar a la feina després de ser despedida i ara porto set anys treballant allà sense cap problema. Després, aquí es veu que realment hi ha una discriminació que la transfòbia en l'àmbit laboral és evident. És evident. I, i us arriba molts casos? O sigui, esteu treballant, precisament, estàs parlant de casos que heu guanyat, però us arriben moltes denúncies de casos arriben de transfòbia? Arriben molts, eh, arriben. També veus que la, que la gent no s'atreveix a sortir. Mm. o que té una feina, molts cops de valores. Què és més important, sortir, aguantar la feina o tal? Però després veus que la persona, mica en mica, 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 mica es va consumint si els curts. Vull dir, és una cosa que, que a la llarga, no sé, et queda com... No és una malaltia, però, però, però té les conseqüències. Però, de fet, un cop i hem començat el procés o ja tens el procés completat amb el canvi i totalment la presa de consciència, també hi ha transfòbia és a dir, sí, hi, ha, sí, hi ha molts no, casos les... que coneixem no? sí, que, sí. que precisament estan patint bueno, una, un assetjament constant, constant. Eh, sigui per part de companys sigui per part d'alguns àmbit àmbits de la direcció on malgrat haver completat el procés, se segueix eh, manifestant de forma clara la transfòbia. Sí però, però la transfòbia és que molts cops inclús agafem l'homofòbia i la transfòbia i ho volem ajuntar, però la, la identitat de la persona hi és. Jo, jo, ara, per exemple, puc veure, per exemple, ara que s'ha presentat la CUP, no, només per anar al Parlament diferent vestit, i crec que, que és correcte, no? O sigui, ja hi ha una fòbia, que la persona ha negut ha, ha que, que no, no discriminat, però s'han posat per, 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 vestir diferent. Però no anant corbata, però no anant això. Però ara imagina't una persona que, que en el temps de, que comença a anar als estudis i, i, i comença a desarrollar se que et vagin... És una, una violència pues, masclista. Ara, Després tornarem amb el tema del, del treball però ara m'has fet pensar en una cosa que amb, amb el tema precisament de les polítiques LGTB o de les propostes del, del moviment LGTB sempre hem lligat no, el moviment trans o les persones trans amb el moviment de lesbianes i de gais i alhora també hi ha, hi ha moltes coses en comú, moltes lluites comunes, però també hi ha moltes diferències. O sigui, tu, com, sí. din, tant dintre del moviment com de cara en fora a les propostes, com, com ho heu viscut o com has viscut tu? Aquest... Jo crec que hi ha una diferència molt clara, no? perquè dintre eh, del moviment, moviment, trans, si tu et reconeixes que ets home o dona, pots tenir re les relacions sexuals poden ser variades. Diguem, pot ser un hetero, pot ser eh, un, home, a, a, un home i pot ser una dona una dona. I, i, i se segueix discriminant, tant a un com a l'altre, com a l'altre. Però, us sentiu còmodes dintre del, del moviment LGTB o...? Sí, però a vegades falta poder parlar, sentim que els cops parla per nosaltres, i això molesta una mica. Mm. clar eh, no és que molesti anar a la lluita junts, però, diguem, la lluita molts cops és diferent, mm. perquè una cosa és la sexualitat que pugui tenir la persona i una altra la identitat que molts cops no l'entenen. I a nivell d'identitat també hi ha hagut bueno, una identificació clara i molt, molta col·laboració amb el moviment feminista en aquest sentit, sí. no només de les femenines, sinó també des de, la, no, de les masculins. Però tot, tot això ve molt després, mm. perquè primer costava, perquè no es no, no, no acceptava, el moviment femení no es acceptava. Els últims anys pues, ja sí, s'ha obert una porta. I en canvi, vull dir, ara ens trobem captem un mit no? Uh -huh. I moltes de nosaltres preferim estar més al costat del moviment fe, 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 feminista, perquè és un moviment que es deixa opinar, es deixa... Es deixa per, no parla per nosaltres, ens accepta per tot tal com, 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 com és el moviment trans, que fins ara pues, parlàvem per nosaltres. I això, volgués no, nota no ara per exemple es, es parla d'una llei d'homofòbia, si no, nosaltres estan conformes que és una una llei d'homofòbia. Pues clar, eh, després per, per exemple nosaltres també parlem d'una llei de transsexualitat, que és una llei que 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 es fa per, per bueno, es vol fer perquè no es discrimina a la, la persona trans, que és que som és, és són persones que, que realment estan a la majoria en exclusió social. Uh -huh. I després pues clar, no és el mateix parlar d'homofòbia que parlar de transfòbia. Uh -huh. Estem parlant d'un col·lectiu que està en exclusió social i un altre que no. Uh -huh. Però de tota manera es parla d'homofòbia, lesbofòbia, transfòbia al final només s'acaba parlant d'homofòbia parla sempre, no? Però ja, és evident però, però... que són també espais diferents, també la lesbofòbia i la... Vale, però I que... són... Sí, però després a l'hora de, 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 de fer o de formar no sé, una llei o formar sempre, sempre, molts cops en els, en els grups transsexuals ens quedem a fora apartats. Uh -huh. I després per, per, molts cops no es posa la, la necessitat d'aquest grup. Uh -huh. Tornem a, a partir del tema de la diferència, el tema de, de la crisi, no? De, de, uh -huh. Com afecta la crisi econòmica? A les dones és evident que ens està afectant de forma directa i aquí el col·lectiu de transfemenines us afecta de forma directa, directa, però a més a més hi ha, ja, bueno, clar, estem en crisi, una gran recessió econòmica que provoca eh, manca de llocs de treball i, a més a més, no hi ha polítiques actives que, que d'alguna manera reconeguin ah, aquesta, aquesta diferència. No? Quines dificultats està havent-hi eh, en l'accés al mercat la de treball, però no només en l'accés, sinó en la precarització. En jo, jo crec que encara són molt difícils, no? Perquè després també hi ha el que és les oficines de col·locació, que s'han muntat, són privades, cosa que abans era de l'Estat, ara passa a mans privades, que passa que quan tu vas a portar un currículum, molts cops per quedar bé a l'oficina, t'agafen i, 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 i es fan la selecció, i costa molt més. Bueno, ja la fan prèvia. No? Sí, ja la fan prèvia. Però a part que és un col·lectiu que, per exemple, és que, és que no té, diguem, a l'hora de les basses i tot, és un col·lectiu que té poques basses. No no tindria que ser un problema. és pues clar, jo jo crec crec i bueno, i estic segur que hi ha una cultura molt mascl molt molt masclista, una cultura que que és de, de l'home en el món laboral. i l'home té, cap, té cap, capiguda i la dona no té capiguda. Si sí, bueno, en aquest sentit tenim el tema tot el tema de les retallades no són només econòmiques, sinó que són de forma evident unes retallades de, de drets socials i, i laborals com, tal com s'estan executant. No? Llavors, en aquest sentit, clar, aquestes, aquestes retallades no reconeixen aquesta diferència i, a més a més, estan precaritzant els llocs de treball. I, per exemple, tu deies, és un col·lectiu amb poques baixes, però sí que hi ha reivindicacions de, del col·lectiu de persones trans, que el tema de, bueno, durant el procés, etc etc reconegui precisament aquests drets. Evidentment, aquests drets ja estaven aparcats amb aquestes retallades. Sí, encara... però, però inclús, jo sé que, que per exemple, quan s'ha fet fora for una persona que han hagut diversos casos que, que han fet el procés i han agafat i han anat al sindicat i han, i han dit que és comença un procés i tal, han ha sigut superprotegides. Lo pitjor és que quan no es diu que... Eh, això quan està dintre d'una feina, que fins ara, si està dintre d'una feina i, i, per exemple, hi ha una crisi, hi ha un ERE, són les primeres persones que salten. Mm -hmm. No està protegit, per, per exemple, com, com, est com està protegit l'embaràs. Quan hi ha una persona embarassada o un menor se la protegeix més, en canvi el, el col·lectiu trans no però no no estava tan avançat aquest, o sigui, no hi havia aquest reconeixement tampoc abans i per tant és un dret que era emergent, no? Ja, I, per, per tant, ja, sigut... eh, eh, sí, la regulada ha sigut. Per a, sí, la regular ha sigut pitjor. Perquè per exemple, per exemple, quan diguió d'oficines de d'empleo de, abans eh eren plen, eren públiques, ara són privades. I vull dir, per exemple, els ajuntaments sí han recorregut la tractabilitat, però mai han fet polítiques per, per per, diguem, per, per fer col·locació tal com es fan en amb amb discapacitats o en altres col·lectius. Mai no teniu entrada a l'administració pública de forma àmplia? No, no. De, de moment no. Bé, hi ha entrada, sí. Aquí hi ha una, aquí hi ha una cosa, que per exemple, eh, diguem, el col·lectiu transsexual eh, pot haver un 90% de paro, no? Uh -huh. En canvi, gent que ha pogut fer oposicions per a l'administració, aquesta gent no ha tingut problema. Però pues clar, també és molt trist que, que, que l'única feina que puguis tindre una persona transsexual sigui sí poder entrar a l'administració. I això s'ha millorat a partir de, de la nova legislació del 2006 o, o era una possibilitat que ja teníeu o hi havia moltes més dificultats abans? De... Abans hi havia moltes més dificultats. Abans, és que a, a partir de, del 2006 la cosa ha millorat bastant, però dintre del que és l'administració o, diguem-ne, la podia ser funcionari públic, però tot això, la vera retallada s'ha tallat. No, però de tota manera, la llei del 2006, ja estem parlant d'una reassignació de gènere i també hi ha alguns, alguns epígrafs que parlen precisament de que si això et passa en lloc de feina hi ha la possibilitat de, de, de canvi en el registre civil i les empreses estan obligades a respectar a respectar aquest canvi, no? les empreses sí. privades, no només l'administració pública. Bueno, sí, però, per exemple, en un d'aquests casos va arribar el, vam arribar al jutge, que va ser en -se, Terrassa, i, i, li va dir, tu, tu agafa, els, eh, agafa el que, el que, la indignació, perquè si no, aquí de quatre dies tornaràs a estar aquí. Això que vol dir que realment eh, les, es legisla i es legisla i, perquè hi ha la discriminació, et donen una mica més, però realment aquesta persona agafa la indignació i arriba un moment que, que és que no troba feina, tampoc. En comptes de castigar l'empresa que, que, que ha fet això, si realment que hi ha hagut una discriminació, en comptes de castigar-la, no la castiguen. Si sí, hi ha hagut un abeix legislatiu, però no és prou satisfactori. No és, no, no és satisfactori. Cap, però... a cap a on s'ha d'avançar, diguem? Què necessitem més perquè si hi hagi... bueno, comencem a... que aquests drets siguin respectats realment. Jo, jo, crec, jo crec que quan es reconeix hi ha una discriminació, però realment es té que sancionar la persona que discrimina i no s'està sancionant. Això, pues doncs, jo crec que sancionant un parell de cops, perquè hi ha hagut que, que han, gent que ha reconegut que s'ha... bueno aquí han ha hagut tres a Barcelona, però és que en Astúries també la persona eh, reconeixia que, que, que havia fet a fora a una, una treballadora per ser transsexual. Li van donar 100.000... Eh, perquè va estar un dia li van donar, eh, no sé si 1.000 euros. Pues, real, realment no és un castig. Uh -huh. Tinc que pagar 1.000 euros. Quan hi ha una discriminació no és un castig. En canvi, una, una persona que l'agafen treballant sense eh, contracte, hi ha una multa molt... molt o una, o, sí, una multa, el que sigui, molt més elevada en canvi quan hi ha una discriminació a l'empresari li dono l'igual, perquè li, li, li té que pagar el mínim I en, en aquests avenços eh, hi ha el tema legislatiu però també hi ha el tema de política no? abans parlàvem de la necessitat de, de, del reconeixement de la diferència no? del, del tema trans en les polítiques eh, per al col·lectiu LGTB. No? Eh, tu creus que realment, hi ha, si, hi ha hagut avenços polítics a nivell, a nivell de lesbianes i ha poden... gais, però a nivell de trans hi ha hagut realment avenços polítics importants més enllà de, de, jo, de jo la crec... legislació? Jo crec que sí que en... ha anat no? Que en el, dos... en el 2006 que els partits d'esquerres se'ls buquessin per, la... per la llei d'identitat de gènere, doncs en aquests moments va ser un avanç a tot el món, no? A... Sí, però en les polítiques del dia a dia, no? És allò de... En, en un pla interdepartamental com el que podem tenir a Catalunya, que és per al col·lectiu LGTB, que hi ha actuacions en tots els àmbits i que, i que evidentment això ha representat a nivell de lesbianes i gais un pas important, però per les trans, les persones no, però, trans ha sigut tan important com... No, perquè s'ha quedat el tema laboral. Jo, jo crec que quan se soluciona les persones trans, el tema laboral, vull dir, després deixarà d'existir, deixarà d'existir la transsexualitat entre comelles. I després, pues, la persona tindrà tots els drets que, que té qualsevol persona sense patir la transsexualitat. Sí, és com tindreu la identitat de gènere que cadascú vulgui, no? I, sí, sí. I el tema laboral és el, que és el principal? Creieu Clar, que és el que re, realment... Re... realment, aviam, estar lluitant per, per, una, per, unes operacions que siguin pagades o no siguin pagades, eh, sí, és important. Però jo, jo crec que si una persona té una feina i es pot pagar l'operació és molt més important que no dependre d'una administració que et pagui segons quines coses. Uh -huh. Perquè és clar, et, et paguen perquè estàs en exclusió, no et paguen per perquè sí. Si sí, si sí, és una necessitat, Però realment et trobes millor i, i pot ser per, per per moltes que estan començant, pot ser pot ser un, un moment important per un canvi. Però si, si, si en aquests moments hi ha una educació Uh, uh, ja quan comences, diguem, a l'edat, a, a l'edat bueno, que vas el, als col·legis i tal, i hi ha un canvi d'educació, jo crec que quan arriben i a l'hora de trobar feina pots tindre, o pots tindre, o pots tindre les mateixes possibilitats com una altra persona normal, uh, que et paguin l'operació, que, no, que no te la paguin, és, és, és lo de menys. Ara, per exemple, com ara hi, hi ha la Convergència, Eh, farem el record ara del, de varios que, que, que el tema, que et treguin, Ai, que, que si l'operació dels dos trans a les retallades, bueno, l'operació dels trans, quina importància té, o, o de les trans, el té importància per ells, perquè sembla que, que a més a més et tirin la merda a sobre, perquè si, no sé qui... Eh, aviam, se n'han fet quatre o cinc d'operacions, i em sembla que s'han tallat, perquè ara, ara, per, per, diguem, sí, eh, diuen la Unitat de de Catalunya segueix funcionant, per, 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 poder-te operar és que tinc una, patologia. vull dir, la, majoria de, trans no tenen una patologia. A qui operen? A persones intersexuals, a persones que ja operaven en temps de, de, franc, de, franquisme. Per què? Perquè només hi hagi sexe masculí i femení. I en canvi, hi ha moltes alternatives de gènere que no volen reconèixer ells. De tota manera, la llei el que planteja precisament és que la disfòria de gènere és la patologia. És la patologia, no? la patologia bueno, però la disfòria de gènere, la, la majoria qui la té pues són persones intersexuals que neixen amb car característiques dels dos sexes. Fins en el temps del franquisme, quan una persona Eh, naixia, eh, que el tenia després del dol sexual li feia dir a l'operació, ens ensenia decidir. I, I ara més o menys fan el mateix. Per tal, el que cal també és despat despatologitzar la transexualitat, potser, per tenir aquest dret o l'accés a aquest dret, a, ja, a l'operació. Jo crec que sí. Però aquest dret jo crec que ha de que ser segons la persona se senti bueno, si vol o no vol. No? és pues clar, ja, ja, ja neixes en, en una cultura, en, en, unes... i vulguis o no, aquesta cultura mateix et fa fer a, a passar, per un quiròfano per sentir-te bé. Eh, que, que, perquè t'ensenyen te, que tu només pots viure com a home o com a, com a dona, no pots viure d'una altra manera. Mm. Aunque hi ha moltes persones que sí que és veritat, que, de, que des de petites se senten diferents i, i tal, però n'hi ha molt, la majoria eh, els eh, viuen i els ensenyen a viure d'una manera. La, la, la importància que se li dona a la nostra cultura, als atributs biològics. Doncs eh? pues sí. I doncs t'eduquen i i això bo, i arriba un moment que que rebel·les contra això. I, i, i és quan, quan explotes, quan dius... Bueno,